Suposadament, la persona que està dreta i recolzada a l'esquerra de la fotografia és l'esperit de Johnny Johnson, que havia mort en aquesta zona molt abans que hi hagués el Toys R Us. Però qui, quan havia mort? Molt abans? La història explica que Johnny tenia un afer amb una noia anomenada Elizabeth, la filla de l'amo de la plantació que hi havia antigament en aquesta mateixa zona. Feia molts anys que ja no... Sí. Es veu que el Johnny va morir dessagnat després d'estar tallant llenya i que des de llavors diuen que vaga pels passadís del Toys R Us. I apareix en aquesta foto que quan es va prendre ningú el va veure. Johnny, estaves allà? Johnny, hi eres? Digue-m'ho, necessito saber-ho. Johnny, digue-m'ho. Hi eres o no? Curiós que tots contesten, eh? A mi sí. S'ha de més vostè, també. Aviam, és una resposta quasi bé per veure-la amb un mirall, no? És un sí a l'inrevés, diguem. A l'inrevés, sí, senyor. Un sí a l'inrevés. Per tant, el Johnny, si aneu al Toys R Us de Califòrnia... Val més que no hi aneu. Val més que no hi aneu. I anem a l'última, anirem a la número 52. L'última no, que això m'agrada molt. Bueno, ah, però... Doncs un altre dia ho repetim. Un altre dia fem més. No serà veritat. N'hi ha moltes, eh? Bon dia, aquesta foto, eh? Atenció, atenció, perquè aquesta foto d'aquestes noies a Manila, l'any 2000, elles se les van prendre i, teòricament, elles no van veure que hi hagués ningú quan es van fer aquesta foto. Es veu perfectament com algú agafa la noia de la dreta pel braç i és una foto presa amb una càmera digital. Per tant, és impossible haver fet una doble exposició. Moltes de les fotos... Em puc aixecar a veure-ho més de prop, perquè és que no hi veig massa. Evidentment. Si tu tens una càmera de carret, tu pots fer una doble exposició. Aviam. El negatiu... Me la poses, per favor? I generar... Aquí tenim Aramis veient... Aquí. Aviam, això seria el braç... Ah, això mateix. Està molt ben definit els dits, eh, de la mà, eh? Els dits sí, però el cap no, eh? Aramis, fixa't els dits de la mà, eh? Que ben definits està. Sí, sí. D'això, com se deia aquest? Doncs no ho sabem. No ho sabem. És un desconegut. És un desconegut. Oh, cony, que caic. Manila, any 2000, i ja presa amb una càmera digital on és impossible fer una doble exposició. Potser algun familiar mort d'ell, de la noia. Hi eres? Hi eres a Manila? Hi eres a Manila? T'ho ordeno que m'ho diguis, eh? Necessito saber-ho. Què volies d'aquestes senyores? Resposta llarga, eh? No, no. Penso que no. Mira, aviam, tal com jo ho interpreto, em diu que sí, que hi era, però que és un familiar de la noia que està agafada amb ell. Mare de Déu. Mare de Déu, ara. Teoria que tenia jo, de que va, podria ser un familiar. Ja que t'ha agradat tant, una més de... un bonus track. Fem una més? Estic tan nerviosa. Vinga, que aquest tenim el nom i tot, i per tant... Us ho creieu, vosaltres? Sí, sí, jo m'ho crec. No, no, en sèrio, us ho creieu que jo no faig res més que aguantar els llavis? Sí, sí, sí. No, no, sense conya. Que sí, que sí, que sí. A mi em costa, però m'ho crec. La veritat, a mi em costa, però perquè em costa, perquè penso... Vols fer una prova amb mi? Ui, no, no, que a mi em fa por ara més, això. No, tu... Ara dic que et costa, Àfrica. Acompanya'm la mà. Acompanya'm la mà. Fem una cosa. Posem la foto número 50, companys.